independentment de l'hora que estigueu veient aquest vídeo, us desitjo bon dia, bona tarda, bona nit, independentment de l'hora que estigueu veient aquest vídeo, us desitjo un millor dia. En el vídeo d'avui, doncs, torno amb les tier list, i en aquest cas és la tier list del Doctor Slump, d'acord? Una sèrie de l'autor Akira Toriyama. Fa temps vaig fer dels personatges dolents de Dragon Ball, de les fruites, de les verdures. Hi ha com 4 tier list diferents. 3 tier list, i amb aquesta seria la 4a tier list, d'acord? Llavors, doncs fem aquesta. No me'n recordo molt bé ja dels personatges perquè fa molt que els van treure per la tele, després van fer una versió, que crec que aquí estan les dues versions. Els de la segona versió posaré que no m'agraden, perquè vaig mirar una mica la segona versió i no em va fer el pes, la veritat. També he ficat aquí, no me'n recordo perquè ja fa temps i no me'n recordo si eren molt importants o no. Llavors, si només hi ha una versió, per exemple aquest del Doctor Slump només està la versió nova, no està l'antiga. Llavors la Midori crec que igual, no hi ha les dues versions, només està la versió nova. Llavors depenent, però per exemple ara sí que estan les dues versions, tots les diferenciaré, d'acord? La que no m'agrada i l'altra, d'acord? De Sublim, com sempre, Sublim només hi haurà un personatge, d'acord? I bé, crec que he dit que espero que tingueu un bon dia. És que he anat molt ràpid perquè és que ja fa dies que no faig vídeos i crec que he fet... Com sempre, espero que tingueu un bon dia, una bona tarda, una bona nit, com sempre. I espero que tingueu un millor dia. És que crec que no ho he dit i m'agrada dir-ho, sempre, d'acord? Si m'ho he saltat, potser en algun vídeo m'ho salto i això. Però bé, el tema serà això. Llavors, l'Arare, que seria el segon protagonista de la sèrie. Tot i que, per exemple, a l'escola me'n recordo que dèiem has vist l'Arare en comptes del Doctor Slump. O sigui, es va menjar, tot i que en veritat no és el... però es va menjar molt el protagonista original, que era el Doctor Slump. Donant voltes, és un personatge que pel principi és molt bo, però decau molt. A mi ja després com que... no sé, com que va perdent. Llavors, estic entre posar-lo o a boníssima o a molt bona. I el posaré boníssima perquè penso que, encara que decau, penso que els... no me'n recordo quants episodis té la sèrie, però crec que el punt d'inflexió és quan aquests dos es casen. Quan el personatge del Doctor Slump i la Midori es casen, penso que la sèrie decau bastant. Penso jo, és una opinió... I penso que hi ha algun personatge que sí que és veritat que millora, que dius, com que a l'Akira Toriyama li dona una mica més de profunditat. També la sèrie es torna una mica més sèria amb la introducció d'aquest personatge d'aquí, que si no me'n recordo malament és el... Mira, aquí veus, per exemple, estan les dues versions. Aquest personatge d'aquí que crec que quan s'introdueix aquests dos encara no estan casats, que li dona una mica de seriositat a la sèrie, una mica de seriositat, d'acord? I penso que aquesta sèrie, quan era molt bona, penso que donar-li seriositat li va restar el poder d'alguns personatges, i el de l'Ari decau bastant. Sobretot quan es posa una mica no seriosa, però com que aquest personatge perd, perquè és un personatge molt esbojarrat, i després com al final com que
perd aquest potencial. Per això estàvem pensant entre boníssima o molt bo. Les gatxans a mi mai m'han agradat, la veritat. Penso que feien bona sintonia amb l'Arare, però o feien bona sintonia amb el Doctor Slim, però és que mai m'agradaven. I quan apareixien, ups, és que m'està fent coses rares. No sé si a vosaltres us fa alguna cosa rara. Bueno, el poso, no m'agrada perquè a mi no... És un personatge que mai no em va agradar. Penso que és un personatge que acompanya molt bé a l'Arare i acompanya molt bé al Doctor Slum al principi, però a mi no m'agradava, de veritat. La Bocaman està bé, però és un personatge que trenca amb l'Arare, però el poso aquí. És que però tampoc està bé perquè... No m'agrada, la veritat, no sé. Està bé el personatge, vull dir, qui li agradi ho entenc. Era un personatge molt polit, molt bo, però és que penso que trencava una mica amb l'Arare. L'Arare era com un personatge esbojarrat, i llavors quan estava amb ella feia gràcia, d'acord, i una mica, però no... Sí que és veritat que no... Dic, mira, em cau simpàtic, però com que no... No sé, penso que és un personatge que no... I com sempre, de Sublim sempre només hi haurà un, i per mi l'únic és el Doctor Slum. Penso que és un personatge que decau, també, decau, sobretot quan entra la Midori. La Midori penso que és un personatge que al principi també vull dir, tota la vila del pingüí, tots els personatges eren esbojarrats. N'hi havia de molt esbojarrats, n'hi havia de menys. El Doctor Slum, dels personatges més esbojarrats era l'Arare i les Gatchans, si no em recordo malament. Potser també algun de per aquí, però el Doctor Slum era esbojarrat també, però una mica seriós, d'acord? I la Midori era una mica seriosa, però una mica... Era la mestra, d'acord? Però quan entra en el món del Doctor Slum, com que la intenten canviar una mica i per mi perd, però em sembla un bon personatge. No és com la... No em molestava, quan apareixia no em molestava, d'acord? Tinc que dir una cosa sobre Akira Toriyama, d'acord? Per si algú ho veu i ho diré, d'acord? No em fa por dir-ho. Akira Toriyama és un autor masclista, d'acord? Molts personatges són masclistes, d'acord? Avui en dia, penso que aquestes sèries l'han de veure davant d'un adult, perquè internament, sèries com Bola de Drac o com Doctor Slump, penso, després de fer raonaments i tot això, penso que són sèries que per dintre tenen un rerefons molt masclista, on l'home sempre ho fa tot bé i la dona doncs, és com un segon paper, d'acord? Ho podem veure també amb la Midori. La Midori és un personatge que és una model de mestre, d'acord? Visualment és una model, d'acord? Una preciositat, d'acord? Molt prima, parts molt voluptuoses, cara bonica, rosa, d'acord? Podria ser morena i no passaria res, d'acord? Però veia una mica per on va. Sí que és veritat que, per exemple, amb la Bola de Drac, Akira Toriyama, com va fer la Bulma, tenia una versió que era una mica més d'acció, però igualment és una noia que és molt intel·ligent, però a banda d'això és molt atractiva, d'acord? I més endavant farà 4 invents i poc més. I no farà molt més. Al principi de la sèrie era com un personatge molt important i més o menys desapareix. Per exemple, faig una mica de resum, al superguerrer no hi ha cap superguerrera, d'acord? Que veiem que no t'ho ficaven a la cara, que són masclistes, o sigui, masclisme no vol dir només maltractar la dona, sinó menys tenir-la, d'acord? I aquestes sèries menys tenen a la sèrie, d'acord? Ho dic per si hi ha algun nen i està mirant amb el seu fill i està mirant això, d'acord?
Era una cosa que no havia fet en el vídeo que vaig fer dels personatges bons i dolents. Potser ho vaig dir, però no me'n recordo, i si ho torno a dir no passa res, ho diré les vegades que faci falta. Són sèries que a mi m'han agradat molt, d'acord? I quan m'he fet adult, quan ja m'he fet més adult, m'he donat compte d'aquesta costa de veure, sobretot si són sèries que t'han portat molta nostàlgia, perquè de principi penses que t'estan insultant a tu, d'acord? I una mica sí, però la finalitat és que no és que t'estan insultant a tu, sinó que estan criticant una obra d'art, que en aquest cas és dibuix i animació, d'acord? Doncs en aquest cas hem de dir que les obres d'Akira Toriyama porten un rerefons molt masclista, d'acord? En el sentit d'aquest, que deixen a la dona com un paper de menysteniment. I em direu, i l'Arare és un robot, d'acord? Que representa que és una nena però és un robot, d'acord? Llavors no em val, d'acord? Després vull dir, per exemple, que es deia Obokaman, és un robot, home, no feia falta. Per mi hi ha personatges que no fan falta, i a mi aquest personatge, per exemple, no m'agrada perquè no feia falta a la sèrie, d'acord? Potser ara algun personatge, una persona sentirà de sobre i tal. Val. Dit això, ho dic en el cas de la Midori perquè me'n recordo que, tot i que poso el Doctor Slump com un personatge molt bo i tot, és un personatge molt masclista, d'acord? Que veu a la dona, sobretot després de casar-se, encara segueix sent encara veu les dones com cossos, d'acord? Llavors, i això és un missatge negatiu, tot i que quan jo era petit no, perquè això potser si ho vaig veure vaig ser en 5 anys, en 6 anys, d'acord? Que va ser el primer cop que va sortir a TV3 en català. Llavors, però no vaig ser conscient, i quan li dones voltes i penses, dius, és veritat, vull dir, estàu tractant a la dona d'una manera així. D'acord? Per això vull dir que l'Akira Toriyama les altres no les sé, però aquestes dues, que són les que conec més, la de Bola de Drac i el Doctor Slump tenen un refrons molt masclista, d'acord? Fet aquest parèntesis, la Midori és un personatge bo. Penso que m'agradava molt més quan és tutora de classe. Per què? Perquè té més geni. Com que el Doctor Slump se la menja, es menja molt el personatge. Penso que la sèrie fa un canvi molt dràstic quan aquests dos es casen. Ell perd, però qui perd molt per mi va ser la Midori. M'agrada la Midori al principi, era una... junt amb el director, que crec que està, vaig a mirar. Sí, que està aquí. Són personatges que, tot i ser professors, també estan esbojarrats, d'acord? La vida del pingüí, tots els personatges són esbojarrats, d'acord? I per això penso que, això ja és opinió personal, penso que el Doctor Slump és una obra superior a la de Bola de Drac, tot i tenir les seves mancances, com totes les obres tenen mancances, com les que he dit, d'acord? Llavors això, la Kane. La Kane per mi és un personatge que al principi me'n recordo que no la vaig tragar. Després, quan van repetir la sèrie i tal, i penso que comença com un personatge que diries correcte i evoluciona a molt bona, tot i que ja no apareixerà molt, però com que a l'Akira Toriyama li fa com una mica de... Sí, és un personatge que al principi només és com el típic assajador, diguéssim, seria una assajadora, però després ja ho deixa fer i és la típica que fa bromes a classe i poc més, d'acord? És també un altre personatge esbojarrat, no tan esbojarrat, una mica més de seny té, sobretot hi ha moments que té més seny que la professora, d'acord? Però
cap al final penso que és un personatge que a l'Akira Toriyama li dona una mica més de volta, millora. Per exemple, l'Ari i el Doctor Slump i la Midori penso que són personatges que van de més a menys. Penso que la Khan és un personatge que fa una pujada i crec que és dels únics, eh? Ja després tornaré a fer una ullada. En Taro no m'agradava, la veritat. No sé ni... Aquests van vindre després. Guanya perquè fa bona química amb la... L'únic graciós que té és que li toca una noia i es transforma, però no tenia. Això tampoc... Aviam, l'únic que m'agradaven aquests dos personatges és que em feia gràcia que hi hagués així com un interès entre aquests dos i aquest, però poc. No hi havia res més, d'acord? El rei Nico-chan estava molt bé, però la broma a vegades a mi se'm feia molt pesat. Estaven bé, però... O sigui, la broma està bé. La broma que són extraterrestres que primer volen envair, sobretot la veu d'aquest senyor és la del Freezer en català, d'acord? Jordi, sempre em confonc i no vull equivocar-me, i per això tinc el mòbil a les mans, que ho miro un moment, perquè sempre em confonc. Els dos van morir, però un és... O sigui, Jordi, d'acord? Es diu Jordi, d'acord? L'actor de doblatge. Val, crec que és aquest senyor d'aquí, que en tinc aquí una Wikipedia. Val, és que ell és aquest senyor, Jordi Vilaseca i Anguera, d'acord? Que és el doblador del Freezer i d'aquest que era el rei, i aquest era el súbdit. I els dos eren graciosos, la veritat. Tot i que sempre feien una broma que se'n feia pesada i tal. Per això potser hi ha gent que potser els posa més cap amunt. El Superman estava bé, diré correcte, i aquest també. No me'n recordo, no m'agradava, sembla molt bo. Tot i que sí que és veritat que li dona seriositat a la sèrie i tal, però em sembla bo, vull dir, està bé a vegades. Eh, Està bé de vegades això, vull dir que dintre de... És un bon personatge dintre d'aquest desgavell de bogeria, d'acord? Aquest personatge em recorda o sigui, tots els invents del doctor Slump tenien una curiositat que com que no respectaven el creador, d'acord? Se li enreien o li feien una mica de befa, d'acord? A vegades l'escoltaven i li demanaven disculpes, d'acord? Però a vegades com que reien. Tots els invents més o menys eren així, d'acord? I per mi ell representa una mica... Sobretot al principi de la sèrie era un personatge, el doctor, torno una altra vegada amb el doctor Slump, era molt bo perquè feia molts invents. Fins i tot la Toriyama fa una broma, perquè entra dintre de la sèrie, la Toriyama a vegades apareixia dintre de la sèrie, i li diu que ja no, després de casar-se, crec que és després de casar-se, diria, que surt o abans. Ja fins i tot abans ja no inventa molt perquè l'Arare li menja molt el protagonisme, les coses com són. Però per mi l'Arare és un personatge que evoluciona menys, o sigui, evoluciona però no m'agrada com evoluciona. Això volia dir, d'acord? I com no m'agrada tant com evoluciona, penso, o sigui, si diguéssim al principi de la sèrie ho posaria així, fins i tot ficant per davant a l'Arare. Però com la sèrie és molt llarga, perd bastant l'Arare i la posaria aquí. I per mi, tot i que el doctor Slump com a personatge penso, si és la meva tier list, no perd tant com l'Arare. És la meva opinió, eh? Si diguéssim, abans de que es casessin o abans de que hi hagi una mica de pinzells de seriositat a la sèrie, doncs ho pujaria així, destrossaria la meva idea o fins i tot així per dir alguna cosa, d'acord? Però la sèrie és bastant llarga i per mi és així, d'acord? És que són personatges que estan, però no sé.
Aquest em fa gràcia com l'únic capítol que apareix que és super seriós i només per això. El gag és molt... No, és un gag, però és un bon gag. Les coses com són. És un gag, però és un gag molt bo. A mi em feia gràcia. No sé ni per què estàs, no sé ni per què estàs. Al principi... Mira, dintre, al principi fa gràcia, però ja després és que no... Crec que té... La cara és un... Crec, potser ara m'equivoco, però és un personatge de Hollywood o algo així de l'època dels anys 80, penso. És que no sé, no sé. És correcte. Aquí... no me'n recordo. Això era... No sé si era un gag. Només apareix en un episodi, que diria jo. Aquest apareix més, però no me'n recordo què fa. El posaré aquí perquè crec que és de la nova sèrie. No em va negar. Ostres, aquest apareixia, però aquí, no més, crec que aquest perd... Va, posarem aquí. No, així. És que aquest crec que apareix més a Superman, a Superman que d'això, aquesta guineu, no sé què fa. No me'n recordo. Aquest és a l'Akira. No m'agradaven les merdes. Hi ha molta gent que li agradaven les merdes, a mi no m'agradaven, la veritat. També, també aquest professor també fa això. Crec que és després, no sé, no m'agradava. Al principi, mira, el posaré correcte perquè crec que el primer episodi està bé. Sobretot deia, vull que els meus alumnes tinguin amor i els hi fotia un cop de cap o alguna així. No me'n recordo. No me'n recordo. Aquest era molt... Sí, aquest me'n recordo, no me'n va agradar. No me'n recordo, no me'n recordo, no me'n recordo, no me'n recordo i no m'agrada, no m'agrada. Perquè quedi clar que aquests tres són personatges de la nova sèrie. Sí, diria que aquests dos estan al mateix. Però és que eren un gag, però un gag que em feia molta gràcia, la veritat. Només era un gag, I crec que la pirateria, crec que era conscient perquè a vegades, no, crec que va episodis que feia un tall. Això ho estic dient de memòria, però no me'n recordo molt, d'acord? Això era una parella de Superman, d'acord? Que, I després va ficar el Tarzan, i a mi no... Sí, i prou. El que passa que del Superman el que feia gràcia és que l'Arare, com que no sé per què, li tenia com molt de respecte. És l'únic que potser per això el poso com a correcte, d'acord? Però ja està. També és veritat que tinc que dir que no me'n recordo molt bé de la sèrie, d'acord? Potser el Taro i en Pizuke, si no me'n recordo malament, eren millors d'això, però me'n recordo que no... Potser al principi sí que aporten, però no aporten res. I potser fins i tot ficar aquest personatge perquè tingués una mica més de... Però penso que la Kane sí que era un personatge que a mi m'agradava molt, acompanyava molt bé amb l'Arare. Dintre d'aquesta, de la bogeria amb què relacionava l'Arare, doncs una mica la Kane a vegades l'apretava perquè es tornés més un boja. Per això com a personatge del femení, aquest sí que seria femení,
Sí que m'agradava molt el personatge de la Karen. I aquesta personatge era la germana, però no... Però és que no sé, fins i tot va ser possible interès romàntic del d'en Senbei, això en Senbei es deia, el doctor Slum es deia Senbei, Senbei Norimaki, fins i tot el Senbei Norimaki, fixeu-vos com és, estava pensat a tindre un interès romàntic amb ella, d'acord? Perquè deia que era perquè és atractiva, poc més, vull dir, no va pensar, no, és que era més simpàtica o era més graciosa, no va aprofundir més, d'acord? Eh, Dit això, pensava que hi hauria més personatges aquí dalt, tot i ser una sèrie que a mi m'agradava molt, però és que aquests dos, per mi la Vila del Pingüí eren aquests dos, amb la Kane i aquests, el gag aquest, d'acord, però l'Arari amb els invents i tot no feia... La Vila del Pingüí estava allà, però tot i ser una vila molt esbojarrada, no sé, jo veia que aquests dos com que feien molt. O sigui, li donaven molta vida a la vila. La vila per si, doncs hi havia molts personatges, com podeu veure, d'acord? Que ja et dic que molts no me'n recordo. Això seria un robot. Ah, sí! Era un robot que es torna com... El posaré aquí. Era un robot. Els robots els posaré aquí, perquè tots els robots tenien una cosa. Aquest era el robot que després apareix molt... Aquest era un robot que permetia viatjar en el temps, però tenia que relliscar. Tenia que córrer, relliscava, i quan es relliscava li donava el botó, llavors el temps girava. I això, no me'n recordo, però crec que com que es tornava boig o boja, se'ls giraven els estreps, els cables, i començava a fer barbaritats. No me'n recordo malament. Jo no me'n recordava, i ara sí, el poso aquí perquè és això. Tots els invents, a vegades, doncs això, doncs s'enreien una mica de l'inventor, es feien com més intel·ligents que el Senbei, i el Senbei s'enfadava. Llavors potser, depenent del robot, doncs deia, no sé què, tal. I això em feia gràcia. Per exemple, que l'Arare, per exemple, a vegades digués una frase coherent, o sigui, entre aquests dos, qui era més coherent era el Senbei, ella era molt esbojarrada, però a vegades, quan estaven els dos, l'Arare deia una frase que era més coherenta que la d'ella. Llavors feia una mica de gràcia que succeís això, d'acord? Aquí aquest senyor l'he posat aquí incorrecte perquè hi ha un episodi que apareix i l'episodi, o sigui, l'evolució que fa el personatge, que al final es torna grillat, com es torna grillat i quines tonteries fa gràcia. Però poc més. I és que aquests no me'n recordo. Però me'n recordo molt poc d'aquest. Vivia amb una família, però no sé si feia alguna cosa més. Sí, m'estic recordant més. Sí, aquest apareixia bastant. Tenia una família i era el déu del tro o alguna cosa així. Sí, no m'agradava. Ah, sí, una cosa, els de més a l'esquerra penso que són més bons que els que són més a la dreta, d'acord? Per exemple, hi havia episodis de carreres, i això crec que era era com, com un homenatge en forma d'humor per part de la Kira a altres sèries, d'acord? Crec que van haver 3 episodis de carreres o alguna cosa així, i als Estats Units, als anys 70, hi havia sèries de carreres, d'acord? On només eren carreres i ja està. I potser les carreres crec que duraven uns quants episodis, d'acord? I estaven bé. I en aquestes carreres a vegades crec que apareixia la Kira Toriyama. I el dolent també apareixia. Mashirito. Que després em vaig enterar que la seva cara era és que la Kira tenia mala hòstia. La cara era l'editor o un company de feina o una cosa així. O sigui que bé. Akira Toriyama i els seus amics. Doncs això, aquesta és la tier list que jo penso, o sigui, és la meva opinió, d'acord, al respecte.
D'això, doncs fins aquí el vídeo. Espero que les meves reflexions sobre aquesta sèrie, nostàlgia i tot això, us hagi gaudat, ho hàgiu gaudit, us hagi agradat, d'acord? I espero això, com sempre, que tingueu un bon dia, una bona tarda, una bona nit, senyores i senyors, i fins una altra. Adeu.